La companyia catalana Star Citizen. I avui ens hem llevat amb ganes de fer una missió. Així que llevem a Port Olisar. Home, els FPS sembla que estan bastant bé. Ja sabeu que estem a la versió 3.1. Recent estrenada aquest principi d'abril. I la primera setmaneta normalment sempre és una mica mogudeta, amb bastants bugs i problemes. Home, noi! No sabia que existia aquest traje. Bueno, tot ens el queda mirant, ja ho heu vist. Agafarem la Titan. Bueno, la Relaya. Your ship is following landing pad. Ens dirà a la A04. I anem a veure quins contractes hi ha. De general, un de mercenari. Aquest sembla una mica perillós. Personal i aquest d'investigació. 230 UX. Volen un investigador privat a prop de Crusader per buscar sobre un problema d'una assegurança. No donen gaires pistes, però bueno, a veure, per exemple, go to Kovalex Shipping Hub to investigate the cause of the incident. Aquesta ja l'havíem fet alguna vegada. Vinga, doncs. Anirem a buscar-lo. No ho recordo, com sempre. Quina pista ens han deixat la nau? La 04. Com som? Aquí la gent de seguida es compra trajes. No sé com ho han fet, però bueno, veiem que deu tenir una recliner por ahí, segurament. Bueno, aquí tenim la Relaya Encore. Que no està malament, és bastant completeta. Està considerada una starter. Però bueno, té una mica de càrrega, molt poca. La gràcia és que té 2 seients, o sigui, poden anar 2 persones, i la forma que té. Hello, how can MISC help you today? Systems on. Allà aquí es veuen els beacons, això blau que ha sortit és el beacon que algú ha demanat que li facin un transport. Doncs enlairem nosaltres. Launch sequence complete. Haurem d'anar cap a Kovalex. A veure.
era més senzill és trobar els indicadors, A veure, fem una cosa, obrim el mapa. Veieu que Còlex està per aquí, doncs marcarem directament, aviam si podem. No, però això perquè sabíem on era, perquè si no... Ja se suposa que ja hem marcat el punt. Vale, Còlex deu estar a l'altra banda del planeta. És a dir, que haurem de saltar directament primer. Contact received. Contact received. Contact received. No sé què vol dir això, no? Contact received. Anem a veure que hi ha novetats. No es veu res especial. Que no sigui en el DCU, en la part de contractes. Tenim els acceptats, tenim aquest. Aquí no es veu res, que no sigui com els contactes. Aquí hi ha un munt de gent. Actualment encara no hi pots contactar, però entenc que més endavant podràs posar-te en contacte amb qualsevol de les naus que està a prop. Vinga, va. El que farem és anar cap allà. Tenim bastantes naus aquí davant. Espero que tinguin males intencions. Encara cap allà es veu alguna cosa. Landing gear. Si no l'heu vist mai, la gràcia de la Relay Encore és això és amb el tren d'aterratge i això és per volar. Landing gear up. I ara farem el salt. Quantum travel engaged. Tenim una nau aquí mateix. Quantum travel complete. Aviam si tenim... Hem de trobar Còlex aquí prop. Còlex. Vinga, fem el salt. Quantum travel engaged. Quantum travel complete. Landing gear down. En principi hi ha unes pistes d'aterratge no estan massa fines, però just on estan aquestes naus. Tenim una Cutlass aquí, que esperem que no tingui ganes de gresca. Ens ho mirem des de baix.
received. Bueno, deixarem la nau aquí. No l'apagarem. Apagarem el motor. I el que farem és desviar-ho tot cap als Forward shield escuts. under attack. Ah, fotem. Ara ens ataquen. Qui ens ataca? Engines On. off. Engines on. Contact received. Caution. Deck collision. Complicat això de controlar-la. La deixarem ben enganxada aquí. Landing successful. Launch sequence complete. I em sé que Landing ens deixen successful. tranquils. Launch sequence complete. Landing successful. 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 S'ha tornat boja la Launch nau. sequence complete. Landing successful. Ens deixa Launch sortir. sequence complete. Landing successful. Launch sequence complete. Landing successful. Launch sequence complete. Landing Aquí hauríem de successful. poder fer èxit. Launch sequence complete. Landing successful. Launch sequence complete. Landing successful. Hello. How can MISC help you today? Systems on. Que vull és poder sortir d'aquí. Launch sequence complete. Landing successful. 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 Engines off. Engines on. Launch sequence complete. Caution. Deck collision. Landing successful. Launch sequence complete. Landing successful. Launch sequence.
més o menys aparcada està. Però clar, si no ens deixen sortir d'aquí... Bueno, ara sí. Hello. How can MISC help you today? Systems on. Caution. Starboard collision. Caution. Overhead collision. Shield charge complete. A veure, no tenim còdecs. Landing successful. Launch sequence complete. Landing successful. Launch sequence complete. Ara m'ha deixat sortir. Mare meva, el que ha costat això. Que pot ser que quan tornem ens trobem que la nau està rebentada, però bé. Ja l'hem deixat apagada, sense escuts... Ni res. Vinga, ja estem a l'aire. Bueno, l'hem pogut tancar i tot. Vinga, aquí hi ha molta gent, Esperem que siguin amistosos. I aquí hem d'investigar què és el que ha passat en aquesta estació, que sembla que està destruïda. Doncs anem a veure què trobem per aquí. Això sembla un forat d'una
tipus d'ascensor o de cosa per l'estil. Espera que em giri. Aquí no cal poder. Deck 3, estem al tercer pis. Què és això? Hem de trobar pistes, suposo, per aquí del que va passar. Això és una habitació. Oh. Hey babe, I just got the package you sent. Thanks a million for the movie mod. It is incredible. Sorry for the noise. The crew surprised me with a shindig. Damn right we did. Hey, Anya! Holy shit, is that a bottle of Esquire? Damn right. How did you afford this? Let's talk. We're drinking. Hey, Darnell! Hey, Sembla Darnell! com si hi hagués hagut algun tipus de festa. Come on. Jeez, Darnell, look, just one. Maybe a sip. There we go. Bye, Anya. Let's go. Darnell, one more. Hey, look, I'm gonna get back to it, but let me know how your dissertation's going. Anyway, I love you and I miss you. Thank you again for the present. Bye, babe. Molt bé, ja tenim alguna d'informació. A veure si trobem alguna cosa més per aquí. Aquí no sembla que hi hagi res. Com està tot això? Una altra habitació. Un altre ordinador, aquest no. Aquí no hi veu res. Una habitació, potser es pot obrir. No funciona. De coses flotant. Si no hi hagi més coses. Hem d'anar controlant la quantitat d'oxigen que tenim al tanc, o sigui que ens quedem aquí. No es veu res, no? Aquest ordinador. Habitació. Sense aquesta es pot obrir? No. Totes hi ha ordinadors, però... Ui, aquí tenim uns amics, Esperem que no tinguin ganes de gresca perquè portem encara només la pistoleta de turno. Jo crec que podem anar per allà. Aquesta habitació no hi hem entrat. Jo crec que des d'aquí podem anar a un altre pis.
Bueno, i és més informació sobre el que hem trobat, no? Aquesta és l'altra que hem vist, que era la conversa aquella que se sentia. Aquesta és la informació que hem trobat. Veiem com tenim el contracte. Accepted, tenim això. En principi, quan tinguem prou informació podem enviar-ho. Donem una mica de volta per aquí, que no trobem alguna cosa més. Mira, aquí potser hi ha més informació. Sí, més informació aquí. No sé si hi ha una altra pantalla que funcioni. Aquí no es veu. Wow. No sé aquí trobem alguna cosa. Alguna capsa d'aquestes que ens dona informació. Però bueno, jo crec que amb el que hem trobat crec que n'hi ha prou. Aquí hi ha un altre ordinador. No sé si l'hem mirat abans. Hem entrat. Hey Darnell, it's Racine over at Corporate Ops. Give me a shout back when you clock in. Just wanted to follow up a bit on the distro issue. Talk to you in a bit. Bye. Darnell, Racine again. Still need to sync up about the power distribution problem. Where are you, man? Getting tired of waiting, Darnell. Call me. Bueno, semblaria que amb això podria enviar la informació que tenim. I wanted to let you know that I have received the information you sent and will be uploading the payment to your account. I guess I shouldn't be surprised. I knew how hard that struggle was, but I guess I had hoped for better. Bueno, sembla que ho hem aconseguit. Molt bé. La Danger encara està aquí. Ai, la Laia.
Ja tenim un altre relay en Corea davant. Hello. How can MISC help you today? Systems on. Uau. Mapa més o menys. Si podem enfilar cap a Tolisar. Fem aquesta allà baix. Perfecte. Molt bé. Sense incidents. Gairebé. 50. Landing gear up. Quantum travel engaged. Quantum travel complete. Landing gear down. Ens anem acostant. No sembla que tinguem gaires danys. Cal intentar aterrar ja a Kovalex. Així que de moment bé. Ara demanarem pista. Tenim... Aquí demanem... Veieu aquesta missió de senzilleta. I ara mirarem els calerons que ens han donat. Que hem d'entrar a la zona del mistici, vol dir que no, ja no ens poden atacar. I sí, ja veig la pista que ens han donat, que si preguem gaire ens aprendran. Però bueno, crec que anem a bon ritme. Comencem a reduir. La veritat és que des que ha començat la 3.1 es veuen més naus petites i inicials Autoland on. que no pas grans naus. Aquí davant tenim una aurora. Landing successful. Landing complete. Have a pleasant stay. Apa! No sé si ens deixen sortir ara. Molt bé, tornem a ser-hi. No ens deixem sortir. No entenc gaire bé què és el que els hi passa.
Surt l'opció, el botó, cliquem i resto. Bueno, mirarem des d'aquí el resultat de tot. Aquí ara ja ho tenim la missió a l'apartat històric. I res, que en principi ens han pagat els 230 wecs. Veieu que aquí tenim el visto a les coses que havien d'anar fent els objectius. És a dir que aquí a l'inici hem de tenir ara ja uns quants calarons més. 330. Molt bé. Provem per última vegada. Doncs fins aquí la missió del dia. Aquí davant veiem l'aurora. Potser sí que és un novato, Vinga, fins al proper vídeo.